13 punts. Ses de Sant Eulari no varen jugar com ho varen fer contra l'UB Barça, però van aconseguir una victòria que la situa en una posició històrica. En els esports d'avui veurem la caixa victòria del PDB i també ses de l'Eivissa, el Gasifred i el Copissa i Eivissa de Ham. Van jugar malament, varen superar l'Estudiantes per 13 punts, si el tècnic diu que l'equip encara està en creixement. 3 de 3 i líders de la Lliga Femenina. Aquest equip promo fent el PDB té la gran relació a la Lliga i amb un joc ofensiu i pràctic s'està convertint en un dels grans del campionat. L'equip de Jordi Fernández no va fer un gran partit contra els Estudiantes, però tot i això van acabar guanyant per 72 a 59. Si la temporada passada se jugava malament es perdia, Reis va demostrar que Reis pot jugar malament i guanyar. I per tercera jornada consecutiva, una de les millors jugadores del partit va ser Jennifer Benningfield. La nord-americana està fent un inici de campionat espectacular, encara que l'entrenador català assegura que no està al 100%, ni tampoc l'equip. Però nosaltres estem en el bon camí i seguirem treballant, i això és el que dic sempre. Jo crec que el meu equip té que millorar en un 40% més, amb la qual cosa, si anem guanyant, dona molt bones vibracions. El tècnic, molt actiu durant tot el maig, va esbroncar les jugadores contínuament perquè no acabaven d'entrar al partit. I una d'elles va ser la croata Jeleni Vesic, que ahir no va tenir el seu dia. El PDB va sortir i guanyar el partit des del principi, i tot i fer-se evident la seva superioritat, entre Carbó i Càmera van mantenir Estudiantes amb opcions fins a estar per ser quart. A partir d'aquí, l'equip madrileny es va desinflar i el PDB, sense forçar la màquina, se'n va anar de 17 punts. Als instants finals, l'Estudiantes va intentar maquillar el resultat, però només va poder retallar la distància fins als 13 punts.